Benidorm per la República. Al voltant de 200 persones, segons els organitzadors, s'han reunit davant de la porta de l'Ajuntament de Benidorm per exigir al govern la convocatòria d'un referèndum perquè el poble espanyol pugui triar entre la monarquia o la república. L'acte ha estat convocat per Compromís, Esquerra Unida, Podemos, la plataforma d'afectats per les hipoteques i les joventuts socialistes. Entre els participants s'hi trobaven els regidors Rubén Hernández del PSPB-PSOE i el no adscrit Joan Àngel Ferrer. Respecte a la possibilitat d'abdicació en favor d'aquesta o una altra persona. La recent notícia de l'abdicació del rei en favor del seu fill suposa situar-se al marge de la Constitució i de la regulació existent. L'única solució a la falta de regulació és la democràtica. Oferir a la ciutadania la possibilitat de manifestar-se mitjançant referèndum sobre la possibilitat que tots els càrrecs públics i representatius de l'Estat espanyol, inclòs el cap de l'Estat, siguin designats mitjançant l'elecció de la ciutadania, ja siga de manera directa o a través del seu representant. I és per això que... Estamos al gobierno a democratizar el Estado español, estableciendo el principio de elección directa o a través de su representante de todos los cargos públicos e institucionales, incluida la de jefe de Estado, por parte de los ciudadanos y ciudadanas, garantizando el principio de igualdad. Dicho proceso debe contar con la máxima participación ciudadana de todos los ámbitos políticos, sociales y académicos. El fin del proceso tiene que ser el referéndum, para que de manera libre y directa la ciudadanía pueda decidir acerca de los cambios en el ordenamiento jurídico que esta propuesta requiere. Referéndum ya.